Tarragona 100%. Just un any després de l'esclat de la pandèmia, del primer estat d'alarma i del confinament més dur, avui volem analitzar la situació actual, el panorama actual, amb un dels responsables de salut pública al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Saludem Conrad Casas, que és el sotsdirector general de salut pública a les nostres comarques. Senyor Casas, bon dia. Hola, molt bon dia i bona setmana. Bona setmana. Si li pregunto així d'entrada, com estem? Avui com estem? Com ho veu tot plegat? Què em diu? Bé, estem millorant lentament, però amb una millora claríssima, però lenta. El nombre de casos va baixant molt a poc i la situació en els hospitals també va millorant lentament. I això ens dona una situació d'optimisme, però també de molta prudència, perquè avui també entren en vigor les mesures de desescalada, per dir-ho d'alguna manera, s'acaba el confinament perimetral que teníem de comarca i ara és a tot Catalunya. Tenim la Setmana Santa a les portes. S'estan flexibilitzant també algunes de les mesures restrictives que teníem en quant a aforaments i utilització d'espais i activitats. I això fa que aquesta convivència d'aquest relaxament de les mesures, que ja ho necessitàvem tots i que benvinguts siguin, conjuntament amb la circulació majoritària de la soca britànica, que és molt més contagiosa, i el fet de que el percentatge de persones que tenim vacunades encara és baix, doncs fa que tot sigui un equilibri si és una miqueta justet i que tot i que les notícies siguin bones, doncs el que no podem fer és relaxar-nos massa en tot el que són les mesures preventives que venim fent al llarg de tot aquest temps. Mascareta, distàncies i tot això que ja la gent coneix prou bé. Els fa patir, en poques paraules, la Setmana Santa? Doncs la veritat és que sí, una miqueta, perquè venim de l'experiència que vam tenir l'estiu passat, de l'experiència dels darrers Nadals, i ara entrem a les portes de la Setmana Santa i tots tenim moltes ganes de fer coses diferents de les que fèiem fins ara i sortir una miqueta més, relacionar-nos. I, bueno, doncs, més relació, més possibilitats de contagi. I el fet aquest que us deia abans, que el nombre de persones vacunades encara és baix i que tinguem una variant britànica molt més contagiosa de la que hi havia fins ara, doncs tot això ens fa patir una mica. Però també és aquest equilibri que sempre diem, no? De tot el que són els indicadors sanitaris i tota la necessitat d'obrir els sectors econòmics perquè necessitem donar oxigen, no? a tots aquests sectors. Donar oxigen, donar aire, no? Que és l'expressió que també ha fet fortuna en les darreres setmanes per part del doctor Argimon. Podem preveure, però, dissortadament, que si les coses no van gaire bé hi hagi una quarta onada després de Setmana Santa? Bueno, una quarta onada no es pot descartar mai. Vull dir, ja ho hem vist que els virus tenen aquest comportament epidèmic, que són diferents onades. Totes les que hem vist han sigut de diferents. I, per tant, no podem descartar que hi hagi una quarta onada. El que sí creiem que si aquesta quarta onada ens arriba, doncs potser no tindrà l'impacte que han tingut les anteriors, perquè els indicadors, sobretot els assistencials, estan millorant lentament, però estan millorant dia a dia. Per tant, estaríem en una situació bastant més bona per fer-hi front que no pas quan estàvem a la segona onada, que ens va venir la tercera i encara ens havíem recuperat a nivell assistencial de la segona. Per què aquesta millora de la tercera onada és tan lenta? Tenen explicacions? Sobretot això es nota en un descens molt lent, per exemple, de l'ocupació de les unitats de cures intensives als hospitals, no? Sí, el que hem vist aquesta darrera onada és que hi ha com una certa cronificació dels malalts en les UCIs i que els hi costa doncs, molt de recuperar, no? Tenen una estada mitja, com a mínim, al voltant de 3-4 setmanes. I, clar, encara que tinguis una millora en els indicadors epidemiològics que vagin baixant, aquest impacte en l'ocupació dels llits assistencials és molt més lent i molt més progressiu. Es veu uns dies més enllà, que és el que estem començant a veure ara. Aquests darrers dies el nombre de persones que estan en llits d'hospitalització convencional i en llits d'UCI, malalts Covid, estic parlant, doncs van baixant progressivament, però lentament, o sigui, no tenim allà un salt espectacular, sinó cada dia són uns quants menys, però molt, molt lentament.
Aquest diumenge, responsables del Departament de Salut deien que a partir de l'abril estan convençuts que es podrà incrementar la campanya de vacunació d'una manera realment potent i arribar a amplis sectors de la societat. I coincideix vostè amb aquest criteri? Creu que després de Setmana Santa es podrà extendre aquesta vacunació, que fins ara també està sent un procés força lent? És el que estem desitjant tots, eh? Si les previsions es compleixen, per la informació que tenim del Ministeri de Sanitat, les dosis que esperem que arribin a principis de l'abril, estaríem parlant d'un salt quantitatiu molt important, de l'ordre de 300-400 mil dosis cada setmana. Això sí que ens permetria fer aquestes vacunacions massives de forma indiscriminada a tota la població. No aniríem per aquestes franges d'edat que estem fent ara, que estem prioritzant les persones més grans de 80 anys, quan les tinguem totes, que encara no les hem acabat, llavors passaríem a la franja de 70-80 i així aniríem baixant. Si tenim moltes més dosis al nostre abast, sí que ja estem preparant tota la logística i la infraestructura per habilitar punts de vacunació massiva en el territori i poder fer una crida a la població general perquè vagin a vacunar-se en aquests punts. Llavors aquí sí que creixeríem de forma exponencial el nombre de persones vacunades, i si tot arriba, aquestes dosis de vacunes arriben amb la freqüència que han d'arribar, potser sí que estaríem parlant de que cap a finals d'estiu, a finals d'agost, potser a principis de setembre, potser sí que estaríem sobre aquest 40 i pico per cent de població vacunada. Jo ho veig una miqueta difícil. Per tant, aquella xifra del 70% que el govern espanyol, el president del govern espanyol va anunciar en el seu moment, aquesta la descarta totalment. De les seves paraules, entenc això, no? Amb la informació que tenim avui, jo veig molt difícil que arribem a les portes de l'estiu amb un 70% de població vacunada. Jo em sembla que és un càlcul molt, molt, molt optimista i poc realista. Jo ens situaria una miqueta més endavant, o sigui, cap a finals de... Aquest 70% d'immunització potser sí que el tindríem cap al mes de setembre-octubre, ja diguéssim a les portes una miqueta de l'hivern, que és el que voldríem haver assolit. Quan abans hi arribem, millor. Per això, com sabeu i que hem repetit moltes vegades, depèn del tipus de vacuna que ens arribin, de la quantitat de vacuna que ens arribi i sobretot de quina indicació té aquesta vacuna. Recordeu que encara estem amb la polèmica de la vacuna AstraZeneca, que aquí a Espanya encara no es pot administrar a persones més grans de 55 anys. I això ens complica molt la logística i ens fa que no podem anar tan ràpid com voldríem. Ara es continua, senyor Casas, amb el col·lectiu de més de 80 anys? Perdó? Que li preguntava si ara continua, ara encara estem dins de la campanya, sí, adreçada a persones més grans de 80 anys. Sí, en aquests moments estem encara en el procés de vacunació de les persones de més de 80 anys, però com que aquestes persones reben la vacuna de Pfizer, això ho estem combinant amb la vacunació amb d'altres col·lectius, que són aquells col·lectius essencials que ja hem comentat, doncs bombers, policies municipals, policies locals i d'altres col·lectius, i també tot el personal de les escoles. Que aquestes persones, diguéssim, no complirien la condició de més de 80 anys, evidentment, perquè estarien jubilades, però com que se'ls administra una vacuna diferent, que és la d'AstraZeneca, llavors anem combinant aquests diferents grups de població. Fins a quin punt considera que podem avançar en aquest ritme de vacunació? Si tenim totes les dosis, està clar. Deia que segurament s'acabarien amb les franges d'edat després de Setmana Santa si realment arriben aquestes dosis. Per tant, seria una vacunació massiva de la població sense tenir en compte les franges d'edat o el risc que poden tenir aquestes persones per diferents patologies? És que les estratègies les continuaríem fent, diguéssim, solapant-les, perquè tenim... Gràcies a... Doncs, tenim la gran sort de tenir diferents vacunes. No parlem d'una, sinó que en tenim tres. I la setmana passada se'n va provar una altra, que és la de Janssen, que és una única dosis. I en funció del tipus de vacunes que tinguem, doncs, anirem combinant, molt probablement, diferents estratègies de vacunació. O sigui, no en descartarem una per adoptar-ne una altra, sinó que molt probablement les tindrem totes en compte i en funció de la vacuna que tinguem anirem cap a un col·lectiu o un altre, però a la vegada. O sigui, no n'acabarem un i en començarem un altre, sinó que molt probablement solaparem l'objectiu de vacunar en diferents franges d'edat o diferents col·lectius
més vulnerables, poguessin dir. En aquesta vacunació massiva, vostè ho deia fa un moment, utilitzaran espais amplis, emblemàtics. Per la campanya de la grip, la passada tardor, ja van utilitzar, per exemple, en fi, espais, recordo la Tàrraco Arena Plaça, no? Aniran en aquesta línia? Sí, sí, anirem en aquesta línia de vacunar, perdó, d'utilitzar espais alternatius als centres de primària per no col·lapsar-los, que puguin continuar fent l'atenció normal, i sobretot si el que volem és arribar a un gran nombre de gent de forma molt, molt ràpida, el que necessitem són aquests grans espais que han de complir unes determinats requisits de ventilació i ser suficientment grans per permetre que la gent entri per un cantó, surti per un altre i que la interacció, pues, el contacte sigui el mínim i a la vegada suficientment grans per habilitar molts blocs de vacunació i que puguem vacunar, diguéssim, a moltes persones en sèrie, no? Per tant, estem treballant amb això, en buscar aquests espais, i en breu suposo que podrem fer ja l'anunci de dir en quin lloc serà i quan començarem, que jo crec que serà, doncs, molt probablement ben aviat i segurament dins el mes d'abril. En el cas de la ciutat de Tarragona, per exemple, la Tàrraco Arena Plaça seria un lloc ideal, entenc. Bueno, hi ha diferents llocs que estan damunt de la taula i que s'estan estudiant tots els pros i contres que té cadascun d'ells. En aquests moments no està decidit encara quin lloc seria. Vaig acabant, senyor Casas. Ara fa un any d'aquella arribada sobtada de la pandèmia, dels efectes, de l'estat d'alarma, d'aquell confinament tan dur que ens va tenir a casa pràcticament 3 mesos. Quines lliçons han après vostès d'aquest any? Bé, jo crec que moltes de les lliçons, no? I la primera, i possiblement més important, és que no ens pot tornar a passar mai més que subestimem, doncs, una malaltia o una epidèmia que està passant en una part remota, bueno, una part remota, diguéssim, una part llunyana de casa nostra, com va ser a la Xina, no? Havíem tingut altres experiències semblants amb altres virus respiratoris i sempre ens esperàvem que si això venia cap aquí, doncs segurament tindríem casos, perquè, doncs, la globalització és això, la gent viatja d'un lloc a l'altre del món, però aquests casos serien casos molt controlats, o sigui, casos que vindrien de fora, que els podríem detectar, els podríem aïllar i els podríem tractar. Mai ens haguéssim esperat que això arribés amb aquesta magnitud que va arribar, no? I, de fet, quan vam començar a veure el que passava a Itàlia, això, ja vam dir, això ja ho tenim aquí, això ja no ho pararem, no? Perquè era qüestió de dies que la situació que teníem a Itàlia es reproduís aquí a Catalunya o qualsevol altre país d'Europa, com així va ser. Creu que algun dia... És la primera i principal, no? De dir, no subestimar el risc de que això ens pugui tornar a passar en el futur. Però també estem molt més ben preparats, eh? Això també és cert. Creu que que tornarem algun dia a la normalitat prèvia a la pandèmia? I li dic perquè jo crec que hi ha molta gent que encara, en fi, continua pensant i desitjant tornar a la situació, per exemple, del 2019. Els responsables de salut pública d'aquest país, com vostè, creu realment que tornarem a la situació d'abans o que això ens ho hem de treure del cap? Sí que tornarem a la situació d'abans, però necessitem temps, eh? Això encara no... Tot i que encara estiguem vacunant i que preveiem que puguem tenir un percentatge de població vacunada superior al 70%, doncs cap a l'octubre, a principis de novembre, les coses necessiten el seu temps, per tornar a la normalitat. I si entenem per normalitat, doncs poder tornar-nos a reunir sense mascaretes, sense les distàncies i tot això que fèiem el 2019, jo crec que encara tardarem uns quants mesos, fer això, però segur que la normalitat tornarà, però segurament serà una normalitat també diferent a la que teníem abans, i ens costarà recuperar una miqueta el que fèiem abans, sobretot perquè hi ha molta gent que ho ha patit i tot el que ha viscut, doncs, diguéssim, té com una sensació d'angoixa o de por del que pugui passar, O sigui, en alguns casos, en alguns col·lectius, no serà tan fàcil tornar a la normalitat, sinó que serà un procés lent i que requerirà una atenció.
En fi, aquesta és una mirada llarga. De moment ens quedem amb les mirades o amb les reflexions més a curt termini, com això que parlàvem, no? El relaxament d'algunes mesures aquesta setmana, la perspectiva ben aviat de la Setmana Santa i amb el desig de que, en fi, la situació no es compliqui amb una quarta onada que pugui arribar més endavant i que la situació vagi millorant a poc. Tot això ho hem analitzat aquest matí amb Conrad Casas, subdirector general de Salut Pública al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Senyor Casas, moltes gràcies per atendre la nostra invitació i que vagi molt bé. A vosaltres, moltes gràcies. Gràcies i bon dia. Conrad Casas, responsable de Salut Pública del Govern aquí al Camp de Tarragona, avui també convidat protagonista al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.